tenéis que dejar un huequecito por aquí porque nosotros sacamos a muchos niños. Pero bueno, vamos a ver, muy bien. Y para el siguiente pues necesito... El primero que levante hacia la derecha. Vamos a hacer un juego. Eso me lo he reservado yo para cuando se acabe todo. Con algo que no hace ningún mago, ¿no? Venga, y mira, vamos a hacer una cosita. Necesito un artilugio muy caro que utiliza magicales. Ponte ahí encimales. Ten cuidado, muy poquito a poquito, ¿vale? Vale, te confío. Hola. Está mal, ¿no? Y la gafa me las devuelve. Pues cuando lo respondemos. Bien. Saludar. Venid. No creo que tardemos.
baixen allà. Sí, baixen allà, és que no poden baixar aquí. Nuria, ojo, ojo ahí.
I saw her face. Not a trace of doubt in my mind. I'm in love. I'm a believer. I couldn't leave her if I tried. I thought love was more or less of everything. The more I gave, the less I got. Oh yeah.
Xiquets i xiquetes de Benacarló. Ara fa uns dies vam rebre un correu electrònic que ens anunciava que avui, dia 5 de gener, arribarien al port de la nostra ciutat 3 reis d'Orient. 3 reis que portarien regals, presents i joguines a tots els xiquets de Benicarló. Ràpidament, com a alcaldessa, em vaig posar en contacte amb el regidor de festes i en la comissió de festes perquè preparessin una gran benvinguda, un recibiment com cal i una gran cavalcada de reis per a que els acompanyessin aquí a l'Ajuntament de Benicarló. I això és el que ha fet tota la gent que avui ha preparat aquesta gran cavalcada de reis per a que tinguéssim una nit i un acompanyament a vostès, nobles senyors, fins aquí, fins a l'Ajuntament. Gràcies a la Comissió de Festes, a tota la gent, empreses, entitats, col·laboradors, associacions, sobretot a l'Estel del Collet, que avui han sigut els protagonistes d'esta gran cavalcada. Però, qui són vostès, nobles senyors? Nosaltres som els Reis Mags. Venim de terres llunyanes. Venim per a fer a les mans dels xiquets i xiquetes de Benicarló els nostres millors presents. De nom em diuen Melcior. A mi em diuen Gaspar. I a mi em diuen Baltasar. I els cabells de l'Estaurall els han portat els tres a una baseta que es troba ben a prop, a un llapineig. Esta baseta té un nom, es diu la baseta del Bobalà. Jo venia des d'Aràbia i em doblà els dals del Puig pel camí de la Sucrera, el camí de Bona i el camí Moliners. He fet la ruta històrica dels Arjuts, l'Arjut del Mas, l'Arjut del Puig i l'Arjut vell. I he fet cap a la baseta en una sendera estreta i després cap a l'Ajuntament, perquè sabem que durant tot l'any ens espereu i el nostre compromís amb vosaltres és que cada 5 de gener ens saludem. El present que d'esta terra he vingut, bona gent benicarlanda, de les selves i dels boscos d'Hongria, per la ruta de les ermites. He passat per la Balma, per la Libana, pels Àngels, per la Mare de Déu de la Font de la Salut, pels Socorros, i en vora la Creu de Pàndols he girat cap a la costa, pel camí dels Cebollers, i he fet cap a esta baseta per una sendera estreta, i d'allí a l'Ajuntament, on hi ha tota bona gent, i d'allí he vingut a rebre aquesta gran benvinguda que m'ha fet aquest poble de Benicarló. Bert, el pis, el Lliscola i el de les viudes. I en fer la galla al terme he minat els meus cavalls a l'Ajunt de la ciutat i al corral de Menequillo. I des d'allí està la baseta
per una sendera estreta i tots plegats han fet cap a l'Ajuntament. Estimats Reis Mags d'Orient, podeu venir amb nosaltres, porteu missatges de pau. Teniu en compte que Benicarló és una ciutat acollidora, un poble treballador i agraït, i els seus xiquets i xiquetes els millors de tot el món. Porteu presents per a tots els xiquets i xiquetes d'aquest estimat Benicarló? Per suposat, ha tornat a passar un any i estem novament amb tots, carregats de sacs i paquets plens de joguines, amor, tolerància, solidaritat, pulseres de l'any. En aquesta nit màgica, els Reis volem demanar la col·laboració de tots i totes per tal d'aconseguir viure en pau i llibertat, i una paraula màgica que es diu amor. Se'ns oblidava. Vos heu portat bé aquest any passat? Oi? Des de final no se sent bé, se sent molt poquet. A veure, ho tornaré a preguntar una altra vegada més. Xiquets, xiquetes, pares, mares, tios i ties, vos heu portat bé aquest any passat? Ara sí que ho hem sentit. Doncs molts regals portarem per a vosaltres. I xiquetes de Benicarló, una cosa us tinc que dir. I és això de fer les cartes tan llargues als Reis. Si el millor regal que vos podrien fer els Reis Mags, la majoria de vosaltres ja el teniu a casa. I em prometre que l'heu de gaudir. I si regal tan esplèndid són els vostres pares. I els que de vez en quan us salvatiu. Que el iogurt que fiu. Xiquets de Benicarló, fareu les cartes més curtes als Reis? Jugareu amb els vostres pares? Es direu que vos conten contes? Bueno, espero que així ho feu. I recordeu que aquesta nit, per totes les cases de la vila, hem de passar. Perquè de correspondre a la vostra il·lusió, els Reis Mags mai es teniu que cansar. Moltes gràcies per esta venuda. En nom meu i també de Gaspar i Baltasar, us desitgem un feliç 2018, amb el millor auguri i que la màgia d'esta vegada perdure a les vostres cases al llarg de l'any. Plegats a Benicarló acaricien el cim nevat de l'amor, el murmuri d'un somriure màgic, la finestra oberta de la profecia. Que tingueu tots, xiquets i xiquetes de Benicarló, molt bona nit de Reis.
Forlí, Agustí, Juan. Moltes felicitats a les oportunitats. S'han portat bé que alcen la mà. Que no alça la mà. A ells no li hem de portar res. Ai, ai, ai. Bueno, va, anem a veure. Laia Marzán. Mira, y un net. ¿Qué te importa? Se m'ha quedat. Això volia dir. Laia, tu volies dir això? Sí. Sí, volia ser això. Que li vas assistir a la carta? Escolta, i aquesta Fàbia tan bonica que pot, que tinc festa. Jo me la vam contar per aquí. Albert i Laia Pérez Roig. Joel Marín. Res.